els alcaldes dels principals municipis de la comarca s'han reunit per coordinar les accions que es duran a terme a partir del 30 d'octubre, data prevista per la manifestació unitària en defensa de l'Hospital de Viladecans. L'acte vol finalitzar amb una cadena humana que envoltarà el recinte hospitalari i es pretén que tingui una connotació reivindicativa i festiva. En una segona trobada amb diverses associacions ciutadanes, l'alcalde de Viladecans, Carla Ruiz, els ha traslladat els acords pesos entre els representants polítics i s'han establert les línies d'actuació per les properes setmanes. Toda esta lucha que llevamos por nuestro hospital, de momento oficialmente no hemos conseguido nada. Lo único que sabemos por personal que trabaja en el hospital, que cada día se, se hacen muchas menos prestaciones y que el personal que se ha despedido en su día no se ha vuelto a readmitir, eso no quiere decir que la cosa está parada i tenemos que seguir luchant per defender el nostre hospital. El que volem és que la gent el dia 30 acabi la manifestació amb una gran abraçada a l'hospital, amb un acte simbòlic i singular, que sigui diferent i que d'alguna manera faci també acumular aquesta imatge que l'hospital és diferent, que nosaltres estimem el nostre hospital i que per tant el que volem eh, tota la gent de Viladecans sortir al carrer amb la gent de Gavà i de Castelldefels per defensar i per, i per promoure eh, aquesta millora del nostre hospital. Prop d'un centenar d'entitats donen suport a la Junta de Personal de l'Hospital per mantenir els serveis actuals al centre, que la Conselleria de Sanitat pretén eliminar o traslladar a altres poblacions.